El Futbol Club Barcelona serà el rival del Baxi Manresa en la primera eliminatòria de la Copa del Rei de Granada. El partit es jugarà el divendres 18 de febrer a 2:15 del vespre per tancar la segona jornada de Copa. No hi ha dubte que els manresans els hi ha tocat un dels rivals més poderosos que podien trobar en la primera eliminatòria. El director esportiu del Baxi Manresa, Xavier Pujol, ha explicat a la Lliga ACB que té clar que per intentar superar l'eliminatòria és necessari que tot surti de cara. Bueno, al final te tocaba un cabeza de serie, con lo que significa eso. Nos toca el Barça, uno de los mejores equipos de Europa, preparado para ganarlo todo. Y con la exigencia que conlleva, pues intentar competir contra un equipo de estos, ¿no? A nivel mental y físico, tienes que hacer las cosas muy perfectas para tener opciones. Per la seva banda, el director esportiu del Futbol Club Barcelona, Mario Fernández, no oblida que aquesta temporada el Baxi Manresa ha guanyat en dues ocasions a l'equip blaugrana. Per això el Barça no se'n refia gens ni mica del seu rival. Y en lo que a nuestra eliminatoria se refiere, contra un Manresa que en esta temporada nos ha ganado las dos veces que hemos jugado. La primera fue en la final de la Liga Catalana, la segunda hace apenas 3-4 semanas en Liga ACB, además nosotros teniendo la condición de local, y un Manresa que no sale nunca a verlas venir, que impone su ritmo, un baloncesto muy atractivo, muy dinámico, muy vertical, muy incisivo. Fins a arribar a la Copa, el Baxi Manresa haurà de jugar abans diversos partits. El primer, el que aquest dimecres enfronta els manresans davant del Tofas Bursa de Turquia, el primer de la lligueta de 700 de final. El conjunt manresà ha iniciat aquest mateix dimarts el llarg i feixuc viatge fins a Bursa. En les lliguetes de la Champions League, qualsevol partit beneficia o penalitza molt, ja que només passen a la següent ronda els dos millors d'un grup de quatre. Tots els partits els podreu seguir, com sempre, a través de la sintonia de Ràdio Manresa.